La Guàrdia Civil ha detingut les dues dones que varen ocupar aquest edifici de nova construcció de Cala Ratjada i després en varen llogar els habitatges per internet en contractes simulats. Els imputen els delictes d'estafa continuada, falsificació de document i defraudació de fluid elèctric, ja que es varen connectar de manera il·legal a la xarxa. La Guàrdia Civil calcula que podien haver estafat 7.000 euros a particulars i 3.000 euros més a Endesa. No es descarta que encara apareguin més afectats per aquesta estafa.